Cristina Alemany, alcaldessa de Bétera, i Daria Terradez, regidora de turisme d'aquest municipi, varen ser les encarregades de donar a conèixer ahir la variada oferta turística de Bétera al Fitur 2017. Les dos varen incidir en la varietat de vestigis que el poble conserva de diverses civilitzacions, la varietat de folclore de la localitat, la seva saborosa gastronomia i la festa més característica i coneguda del municipi, la de les alfàbegues. Efectivament, és la primera vegada que Bétera acudeix a Fitur. Expectatives, jo crec que moltes. En principi, com és la primera vegada, jo crec que és una oportunitat per a que la gent vegi un poble que fins ara no havia participat en a Fitur. I estem molt agraïts al Patronat de Turisme de la Diputació de València de la invitació que ens ha fet. Pues en principi, és exposar una miqueta de manera molt condensada el que oferta Bétera. En primer lloc, el folklore, l'alxama, que són les danses, conjuntament amb la Calloche que burra, l'escola de Dolçania de Tabal. Després, en el show cooking, tindrem l'oportunitat de la gent també conèixer una part de la gastronomia, sobretot el dolç, que és l'orelleta i la coca fina, i després l'APP, que crec que és el més important de tot perquè és el recurs que des del mòbil tens per a conèixer i poder visitar tots els espais que pot oferir Bétera al turisme. A ver, Bétera és la primera vegada que se presenta a Fitur, nos han invitado desde la Diputación de Valencia y pienso que Bétera tiene muchísimo que ofrecer y es un pueblo que se merece estar en una feria internacional como esta. Tendremos los yacimientos arqueológicos, que bueno, a mí, yo es que soy una apasionada de la arqueología y me encanta. Tenemos un yacimiento romano muy bonito, que aún está parte por excavar, pero que tiene mucho potencial. Después la Torre Bufilla, que es una especie de alquería árabe, que también está muy bien. Y otra de las cosas que estamos ahora poniendo en valor y vamos a empezar y a continuar en ello, es la ruta de las trincheras, de la línea Puig-Carasols. Es una ruta de una línea defensiva que no se llegó a utilizar en la Guerra Civil, pero que forma parte del patrimonio del pueblo y creo que puede ser algo muy interesante para el turismo, para traer más turismo.